Sábado 7 de noviembre, a partir de las 10 de la noche. Asociación Cultural Magín. Calle Tapioles 12. Puede ser de Barcelona. María Santa María. Ruti Sincronia. Y Piratas del Coro. Hola, bona tarda, bona nit. Soc Ariel Santa María, cantautor Juanchi de Reus per excel·lència, un dels fundadors de la CORI, del partit La Coordinadora Reusenca Independent, que la vam liar a Reus ja fa gairebé doncs, uns 7 o 8 anys. Bé, jo volia doncs, adreçar-me als membres, als socis del Magín, també als senyors Curtis i Crònia, que munten aquest espectacle d'avui, bueno, d'aquest dissabte dia 7 de novembre, per dir, bueno, explicar una mica el de la CORI, com va sortir. Primer vam començar més aviat com una performance. L'any 2003 va ser, la CORI es va dissenyar com un partit per molestar durant la campanya electoral en fotent-nos d'aquests altres partits tradicionals que baixen del podi, que baixen al carrer a saludar la gent, a donar furetes pels mercats, caramels i tal, quan venen campanya electoral. Clar, eren altres temps, parlem de l'any 2003, 2007, que llavors eren èpoques de vaques grasses, que tothom lligava els gossos amb llonganisses, quan el senyor Zapatero deia que Espanya érem la sexta nació més rica del món, i la gent s'ho creia. I clar, i la gent deia, beneig, una neu. Total, que el 2007 vam aconseguir entrar, llavors és ja quan se va liar del tot, amb un programa electoral bastant, doncs, diguéssim, juanchi. La paraula juanchi és un argot reusenc, vol dir friqui, però amb un sentit filosòfic més ampli i més localista. Nosaltres proposàvem treure aquests geranis de merda i aquests cactus raquitis que hi ha a les rotondes de Reus i plantar marihuana, plantes de marihuana. Però que les vigili l'urbana, perquè ningú no les foti. Després també dèiem de crear un follòdrom. Un follòdrom vol dir un espai de relació sexual al costat de qualsevol zona lúdica, no? Perquè la gent no tingui que agafar el cotxe i anar a cala la sogra, una, jo què sé, anar amb un descampat i que en sec vingui mirons, bollers, te fiqui puto a la policia, jo què sé. Tenim una cançó, el pirata jo que hem fet, que es diu Folla de l'Homos Forever, que ho explica i la tocarem més endavant. Bueno, coses així. Total, que a Reus ens van votar 2.000 persones, jo vaig entrar de regidor, ara el dia bastant. Després es van presentar a les eleccions catalanes amb la Carmen de Mairena, número 2. La intenció era, al Parlament del 2010, parlo, ficar la Carmen de Mairena número 1. Però la senyora Mairena ja era bastant grandeta, no es va atrevir d'anar a número 1 i total que va anar a número 2. Es van votar 7.000 persones, això sí, les campanyes electorals tirades de preu, perquè nosaltres sempre hem volgut fer una mica doncs, una cosa com fan els benedictins, no? Els frares benedictins que diuen, fer de la pobresa la virtut. El 2003 jo me'n recordo que ens vam gastar potser uns 300 euros per fer la campanya. Jo de la meva butxaca vaig pagar 20 euros. Parlo d'una ciutat de Reus com 100.000 habitants i vam treure 1.500 vots. El 2007 potser vam arribar als 600 euros. Vam atacar molt per internet i també uns quants cartells, uns quants pamfletos, jo vestit d'Elvis Presley, el pirata vestit de pirata, etc etc. I el 2010 vam presentar al Parlament Català gastant uns 1.000 euros, però vam treure 7.000 vots, vam treure més que l'UPyD. Va ser un experiment, realment es va liar bastant, la Carmen de Mairena això va també servir per revitalitzar la seva carrera política, perquè la Carmen de Mairena sempre portava una mena de cosa política amagat dins seu i ho va mostrar per Telecinco, bueno, pels ambients audiovisuals on se mou la Carmen de Mairena. La veritat és que es va liar molt. I el 2011 ens vam tornar a presentar, però què passa? Que a Reus llavors tothom estava, hi havia el vot crític, també es va presentar la CUP, que no s'havia presentat mai, i no vam entrar per... Bueno, tots, jo crec que tots se van posar d'acord, hi va haver un recompte de vots i vam quedar fora. Però bueno, realment també nosaltres vam ser els primers a liar-lo amb tot això d'Innova, aquest cas de corrupció municipal que ha sortit a Reus, que han fotut els regidors a la presó i tot això. I bé, i ara, el 2015, doncs realment ara som un mite vivent per Reus i Rodalies, suposo que aquí a Barcelona també ens coneixeu. I bé, doncs jo crec que és necessari que hi hagi més partits juanchis com el nostre, no sols a Reus. I hem ajudat a Caldes de Montbui a muntar un partit que es diu el Circ, hem ajudat també a Balaguer a muntar el partit del Gitano de Balaguer,
I ojalà aquí a Barcelona també poguéssim fer un partit amb tots els Juanchis que hi ha per aquí al centre, i un partit que es digués Barcelona és nostre, amb el Curtis i Crònia pel mig, esclar. I bé, jo ara només desitjo que pel 2019 tots els astres conflueixin i el Pirata del Gorró pugui ser per fi alcalde de Reus, de la meva ciutat. I ja dono la paraula al que ha sigut sempre el meu veritable número 2, el Pirata del Gorró. Arriba els Juanchis. Bueno, yo soy Pirata el de Gorro, para aquel que no me conozca. Un saludo desde aquí a la gente de Magín, que gracias por este convite que nos habéis hecho. Y también os quería comentar que yo lo primero que me, cuando me dijeron en el 2007, Pirata, me encontraron y me dijeron, ¿te quieres unir con nosotros aquí para la core? Y yo no entendía de política de nada, yo soy muy punky y tal. Pero hubo una cosa que me convenció. Me dijeron, ahí podremos hacer propuestas y todo esto. Y dije, a la marihuana. Yo llegué a la Cori gracias a esto, porque encontré un sitio donde se podía combatir y luchar por la legalización, combatir contra la ilegalización, claro. Yo no sé si soy fumadores, si no soy fumadores, yo sí que lo soy. Y aparte de estas propuestas así tan buenas como la de los campos de cultivo, de cada uno, la autoproducción y todo esto, pues habían otras muchas más tareas, como son las prostituciones y todas estas cosas. Yo no sé vosotros si consumís, pero yo también consumo. Entonces, pues cuando vas a un sitio te gusta que todo esté limpio, todo esté en su debido sitio y todo limpio. Entonces, todo eso se consigue con la legalización de todo, de la prostitución, de las drogas. Todo esto se podía conseguir desde un partido Juanchi, como nosotros, como la Cori. Y poca cosa puedo decir más, gente del Magín, ¿eh? Que sois muy magines todos vosotros, que os estoy observando aquí. Espero que disfrutéis de toda esta gran velada que nos vamos a pegar, que va a comenzar ya mismo, como voy a comenzar yo. Arriba la planta, visca la Cori y visca la gente del Magín. Sábado 7 de noviembre, a partir de las 10 de la noche. Asociación Cultural Magín. Calle Tapioles 12. Policía de Barcelona. María Santa María. Ruti Sincronia. Y Pirata del Gorro.